Aquest diumenge 24 de novembre, Castellfollit de la Roca traurà la seva vessant més solidària amb una nova activitat. Es tracta de tota una jornada que recull diners per Càritas Garrotxa i avui volem conèixer tot el que s'ha preparat amb la Bàrbara Asensio, benvinguda, que és la regidora de Promoció i Comunicació de l'Ajuntament de Castellfollit. Hola, Bàrbara, què tal? Hola, Paula. Dèiem que és una activitat nova. Per què vau decidir impulsar-la? Bé, des de l'Ajuntament sabem la bona feina que fa Càritas Garrotxa per la comarca i vam decidir doncs, buscar voluntaris del poble, gent doncs, que ens ajudés a trobar una activitat, un acte, per poder col·laborar, per poder fer doncs, algun acte benèfic. I a poc doncs, va anar sortint tota la jornada. Al final el que ha quedat és tota una matinal d'activitats que començarà amb activitat física. Què hi trobarem? Bé, a partir de 9:15 del matí començarem una activitat de ioga, després tenim a les 11 tenim country i a les 12:30, és a dir, a 1:15, farem una activitat de zumba. Totes tres activitats estan fetes per veïnes i noies vinculades amb el poble i, bueno, i obertes a tothom, a totes les persones que vulguin venir. També hi haurà una activitat familiar, un taller infantil, de què es tracta? Bé, això és una activitat que faran els joves, el grup dels basàltics, i està destinada doncs, més a nens, però també doncs, per treballar amb els pares. És per trencar una mica i posar alguna activitat doncs, per mainada i no poder tan encarar d'adults. Tot i que l'Ajuntament ha liderat una mica aquest naixement d'aquesta activitat nova, és important destacar la col·laboració de voluntaris, com deies. De quina manera s'ha preparat tot això? Bé, ens vam posar a treballar-hi fa un mes i mig, o qüestió de 2 mesos, i buscar doncs, això, persones del poble que tinguessin idees o iniciatives per dur a terme. A poc doncs, van anar oferint cadascú doncs, el nivell que podia, oferir. Van sortir doncs, això, el ioga, zumba, el que estava disposat a fer un dinar. Després tenim unes veïnes, una veïna que està fent braçalets per vendre també al llarg d'aquell dia, ha fet alguna espècie d'objectes amb teixits i cosint, doncs que també estaran a disposició de les persones que vulguin doncs, per emportar-se un record i fer doncs, aquesta col·laboració. Després de la matinada esportiva també convoqueu a tothom a participar en un dinar popular. També, com dius, preparat pels voluntaris, què hi haurà, què s'ha previst? Bé, han preparat a partir de les 2 del migdia, es farà doncs, una amanida, hi haurà arròs, fan una arrossada, els postres, el pa, bueno, beure, postres i... té un cost, aquesta és l'única activitat que sí que té un cost, són 12 euros els adults i 10 euros els nens, a partir de 12 anys es consideren adults, és l'única activitat que sí que hem posat preu, tota la resta d'activitats doncs, són amb donatius, de caràcter benèfic i cadascú doncs, farà l'aportació a nivell que pugui. També seran els mateixos voluntaris qui prepararan tots els actes estan fets precisament per això, doncs, per veïns de veïns i veïnes del poble o gent vinculada molt directament amb el municipi. Què ha de fer qui vulgui participar a la jornada? Bé, la jornada estarem diumenge a partir de 9:15 del matí a Plaça Catalunya. Si el temps ens acompanya, doncs ens podrem distribuir per diferents espais de la Plaça Catalunya. Si vols participar a l'activitat de ioga, sí que cal portar doncs, això, roba còmoda i una màrfega. La resta d'activitats, doncs, ganes de col·laborar i ser-hi. I per comprar, per exemple, els tiquets del dinar estan a disposició de la gent a l'Ajuntament en horari d'obertura normal de les oficines i si no hi ha habilitat ara mateix un establiment que és Cala Rossi, la llibreria Cala Rossi, que també tindrà, bueno, que té a disposició fins divendres els tiquets. Molt bé, doncs diem aquí, des d'aquí a la gent que s'afanyi. No és casualitat que aquesta diada coincideixi amb el cap de setmana del gran recapte d'aliments, no? Castellfollit també s'hi ha volgut sumar. Sí, ja fa uns anys que estem vinculats i que col·laborem amb el gran recapte i aquest any doncs, vam poder-ho lligar tot una miqueta. Tota aquesta setmana s'ha estat fent recollida d'aliments en dos establiments del poble. Un és el Rebost d'en Pere i l'altre és el bar El Pap de la plaça Major i tots dos doncs, tenen a disposició dels veïns i de tothom que vulgui doncs, la caixa on te pots doncs, fer la teva aportació. El mateix diumenge també s'hi podran aportar coses en aquesta caixa. Recordem quins són els productes que més demanen des del Gran Recapte i el Banc d'Aliments per aquesta edició. Sí, de fet, bueno, són productes de primera necessitat, aliments doncs,
tot és benvingut, segons ens han comentat i com tots sabem, doncs tot és benvingut, però sí que aquest any hi posen un poder més èmfasi amb el que són productes de neteja, detergents de roba, gel de dutxa, productes d'higiene íntima femenina, bolquers, i després doncs, conserves com sardines en llauna, olis, cacaus, cafès... Bueno, una miqueta, doncs, el que tothom pugui aportar, doncs, benvingut serà. Molt bé, doncs, Bàrbara Asensio, de l'Ajuntament de Castellfollit de la Roca, esperem que aquesta jornada, igual que el gran recapte, sigui tot un èxit, en aquest cas a benefici de Càritas. Moltes gràcies per venir a parlar-ne a la finestra. Gràcies a vosaltres.